Martí Gironell se sent cada vegada més còmode en la seva faceta d'escriptor. Després de sorprendre tothom amb El pont dels jueus, torna de nou a la reconstrucció històrica amb una novel·la que desgrana la història de Josep Pujol, Boquica, un sanguinari bandoler que va passar pels dos bàndols de la Guerra del Francès. Doncs un periodista que li demanen que cobreixi precisament tota aquesta informació troba una pintada a les parets de Besalú que el porten a recular fins a aquesta època de la Guerra del Francès per esbrinar qui era aquest Boquica que de cop i volta se'l troba a les parets de Besalú als anys 80 amenaçant de mort un alcalde de Beuda que té els terrenys on s'han de construir aquestes instal·lacions de l'abocador comarcal de la Garrotxa. No? Llavors s'interessa per què aquest Boquica, o per què aquest maulà ha de tremolar perquè pugui tornar aquest Boquica que, segons expliquen els llibres d'història, va assassinar un avantpassat seu. Pregunten al seu avi qui era, que li expliqui la història, si és veritat o no que aquest parent llunyà seu era tan sanguinari com era. No? I l'avi li explica que normalment les fonts són interessades, la història l'explica normalment qui ha guanyat i que i evidentment passa factura a tots aquells que no han estat del seu bàndol, com era el cas d'en Boquica. No? I per tant, la història que s'ha explicat d'ell no és ben bé del tot certa i s'hauria d'explicar ben bé què és el que va passar i això que et deia, no? Per què va actuar com actuava, per què feia el que feia, per què tenia el suport de la gent de Besalú i d'altres pobles envers aquest episodi que és la Guerra del Francès que tant va afectar bueno, a tot arreu i en especial, que és el que explica la novel·la, a diversos indrets de les comarques de Girona. No? Sobretot tot el que passa a la falda de la Mare de Déu del Món. És un home que es va veure abocat, com aquell que diu, a fer de bandoler perquè els autèntics caragirats, que eren els polítics de l'època, el van, diguéssim que el van trair, no? I li van fallar. Primer des de la part patriota, que li havien demanat que, bueno, com a home que era del país, doncs, ajudés a les tropes a frenar l'avançada dels francesos, ell evidentment no s'hi nega, però després veu que, per una sèrie de coses que passen, que el traeixen, que el deixen penjat amb ell i tot el poble. Era un personatge que a mi m'atreia moltíssim, perquè és un tio que, això, que té moltes cares, que pots arribar a enamorar d'ell i de la seva causa, tot i que evidentment era una persona que havia ordenat matar, si no ell directament, moltes persones, però és això, que en els moments en què passa, les circumstàncies en què es dona tot això, pots arribar a entendre que ell actuï d'aquesta manera. Quan vaig acabar El pont dels jueus, pels vols del setembre del 2006, i això ho explico a les notes d'autor del llibre, estava escoltant el pregó de Besalú, no directament perquè no hi era, però me'l van deixar, i mossèn Eudald, que era qui estava fent el pregó, anava traient noms d'il·lustres besaluencs i d'altres que han passat a la història precisament per no ser tan il·lustres, com ara el cas d'en Boquica. No? I vaig ajuntar les dues coses i pensar, aquest home té una novel·la, no? Segurament que aquí darrere hi ha una història que s'ha de descobrir. Em vaig començar a posar en contacte amb persones que sabia que estaven treballant l'època de la Guerra del Francès i sobretot la figura d'en Josep Pujol i Barraca i de tota la seva quadrilla i tota la seva vida, que comença com a traginer, després això, prop patriota, després prop francès, després això, tant els hi fot amb uns com els altres atzagaiades, i era molt interessant conèixer aquesta dualitat i aquest doble joc que s'establia entre tots aquests personatges. No? Es diu Jordi Pujol i Soleil perquè el periodista és, com deia abans, parent de lluny d'aquest Pujol i Barraca per part de pare, i Soleil és un cognom molt conegut a Llogardà i a Beuda perquè hi ha una casa pairal molt important que és Can Soleil, jo ho he conegut tota la vida, el meu pare és nascut a Beuda i tenia una casa que és el Maset i encara es pot veure i eren gairebé veïns. No? Per tant, per mi són cognoms molt propers. No? A més també em feia gràcia perquè estem parlant de caragirats, de polítics caragirats, i he triat dos polítics per fer les presentacions a Barcelona i a Girona que per mi representen dos persones molt compromeses precisament i que serien l'antítesi dels polítics cara girats, no? Com en Quim Nadal a Girona i el president Pujol a Barcelona. Guanyar-lo i guanyar-lo per unanimitat, com explicava la mateixa Maria Carme Roca l'altre dia, ella que és membre del jurat, que és historiadora, que és escriptora, i que et digui que per unanimitat els membres del jurat decideixen que la teva és la que ha de mereixer el premi, clar, et fa molta il·lusió però alhora molt de respecte, no? Perquè això, hi ha els precedents del pont dels jueus, hi ha l'expectativa, la por de decebre sempre és molt gran. No? De moment jo encara no percebo cap canvi. No? Sí que veig que cada vegada la tarda se'm fa més curta, que em falten hores, que vaig a dormir o que aniré a dormir més tard perquè vaig tenint moltes coses per fer. I segurament que algun dia hauré de fer el cop de cap i dir, doncs, deixo això per dedicar-me a allò. Però de moment, com que això fa molts anys que ho faig, des dels 14 anys que em dedico i m'agrada, no?, el fet aquest de poder comunicar històries, ni que siguin a través de la literatura ara, abans fent ràdio o fent tele, a mi m'agrada això, no?
I per tant em reca un punt sempre deixar-ho, no? Però també sé que no es pot tenir tot i no es pot fer tot, perquè arriba un punt que si vols fer tot, no? Qui té molts pets a ferrar no acaba fent cap de bé, no?